gràcies, gràcies. Hola, ja hi tornem a ser. Gràcies per ser aquí. Gràcies, hola, ei, hola. Hola, ja hi som tots. Hola, una setmana, quantes cares conegudes que tornem a veure del programa de la setmana passada que va ser tan animat i entretingut i instructiu. Vam parlar de música i de ball. Maquineros, hola. Espais, ei, Spice Girls, què tal, com esteu? Bé, aprofundim en el tema de la setmana passada. Quina música teniu posada ara mateix? Quina? Forta, fluja? Què preferiu? Clar, calleu, sisplau, vinga. Què preferiu, Rosanna, Nirvana o cavalleria rusticana? Quina de les músiques té qualitat? La música d'avui dia ha degenerat, què volem dir? Imaginem que aquí hi ha dues graderies i una podria estar, o potser està la gent que li agrada la música de tota la vida, la música que diuen que té valors artístics. Ells diran, de l'altra banda, que potser la música d'avui s'ha fet vulgar, repetitiva, que l'ajuda a la tècnica, molts cops és mediocre, però que, com que sona tan bé, de vegades se salva. Es va parlar del nyigo-nyigo de la música clàssica i del bum-bum, en què el Duc deia que no li agradava el bum-bum. Parlem de música i farem un mix de música i de ball. L'altre dia doncs, vam parlar de ball, si hi ha lloc, i tornarem perquè ens queda alguna cosa i parlarem de si el ball i la música avui dia estan adulterats. Al meu costat, a la segona filera, una cara nova. Nova en aquest programa, una cara superconeguda. Benvingut, Albert Malla. Hola, bona nit. Malla Musicals, locutor de ràdio, a Radioscop amb l'Escamilla, a Ràdio Joventut, a Ràdio Espanya de Barcelona, director de los musicales de la cadena catalana, director dels Malla Musicals de la cadena 13, cap de programes de la cadena Nova, coordinador musical a Catalunya de la cadena 100 i COPE, i quina cadena li queda a vostè? Me'n vaig aquí per presentar l'altra banda. Recordeu el tema, si la música i el ball d'avui dia estan adulterats. Doncs hi ha persones que diuen que no. Malla, què? Sí, no, jo respecto molt la música en màquina, o el que abans ha sonat com a màquina, i entenc el que tu deies, que evidentment és un espectacle, és tot un espectacle, i jo, encara que no m'agrada aquest tipus de música, puc entendre que una matinada en una discoteca plena de gent, amb gogós, amb les virgueries que feu els disjòqueis que poseu aquest tipus de música, amb les llums, amb els làsers, i amb bona companyia, i potser amb dues copes a sobre, doncs allò és molt divertit. El que no acabo d'entendre és aquests cotxes que van a tota pastilla a les 3 de la tarda, una persona sola dintre el cotxe, bum, bum, muntant-se a la festa ell sol. Ho respecto molt, però no, vull dir, fora d'aquella circumstància se'm fa difícil que hi hagi aquesta afició a sentir música a màquina, una persona sola al cotxe i a tota pastilla. Confirmar el que deia en Gerard, perquè jo en aquests moments segurament estic aquí, perquè fa alguns anys que estic realitzant un programa a Revival, que es diu Hasta luego Cocodrilo, i que és una història de la música, però jo també he fet, com tu molt bé saps, programes de fans en el seu moment, programes de novetats. I evident que quan una companyia discogràfica es posa d'acord amb un programa d'èxit o amb una cadena radiofònica d'èxit, aconsegueix que moltes cançons mediocres es venguin molt a còpia de posar-les moltes vegades. I malauradament tots estarem d'acord en que hi ha hagut grans cançons que han passat desapercebudes pel que sigui, perquè no ha pogut sonar, perquè no han tingut l'oportunitat. I quan aquell senyor et va dir que fabricamos éxitos i tal, doncs sí. El que passa és que també hi ha una altra vessant, amb aquesta cadena que tu et referies, que no cal dir el nom. Han hagut també molts grups que han sigut populars perquè els posaven un cop per hora, però que n'han vengut 4 de discos. Aleshores han sigut populars, sí, clar, perquè aquella cadena té molta audiència i està sonant cada hora, però de vendes no n'han venut, no? Tu has dit també, Gerard, si puc... Sí, sisplau, li deia. Pot acabar? Sí. Faci l'al·lusió, vinga. No, és que el Gerard ha dit una cosa que estic totalment d'acord, que és el temps, el que legitimitza la qualitat d'un producte, si el volem dir així. Jo em trobo ara que ocasionalment, i degut a aquest programa, estic fent de discjòquei amb festes concretes revivals, i porto els meus discos vells i faig ballar la gent i faig com un programa de ràdio des d'una discoteca. I m'ha sorprès molt que bona part del públic és molt jove, i evidentment la majoria passen dels 30 a 40 anys, però ve molta gent jove, inclús es reuneixen a vegades 3 generacions, venen els avis amb els pares i amb els fills, i que la gent jove coneix els Creedence, coneix els Beatles, coneix els Rolling, coneix Supertramp, coneix tot això. I, en canvi, en els festivals tecno, on els disjòqueis tinc entès que s'han convertit amb els gurús, amb els grans artistes del tecno, són els disjòqueis, i que tenen molt d'èxit amb un sector de públic, no s'acostuma a veure gent que passi dels 30 anys. No sé si estareu d'acord amb això. No sé, una mica com a reflexió, que la música de qualitat dels 60, 70, 30 anys més tard, encara es recorda i encara es ven, i la majoria de grups estan en actiu. No, només volia preguntar, o deixar en l'aire, d'aquí 30 anys, quants de la gent que està sortint ara seran encara recordats o estaran treballant d'aquí 30 anys? Doncs ja que ha parlat tant, digui una persona que no serà recordada. Digui algú... Pot dir vostè algun nom d'algun grup o persona que se sàpiga que ja no serà recordada?
perquè tinguem una idea, per exemple. Spice Girls, per exemple. Però no d'aquí 30 anys, l'any que ve. I algú que serà recordat? Dels d'ara? Sí. Sopa de cabra. Sopa de cabra per sobre de Spice Girls. Què diuen les Spice Girls d'això? Bé, escolteu, hem d'anar a publicitat. Jo demanaria intervencions més breus perquè ens estem embolicant amb intervencions molt erudites, però una mica llargues, i que desvirtuen aquest programa. Tant és així que segurament anirem al ball. Anirem al ball i hi ha una altra cosa. Pel següent bloc us anuncio. Vam dir que volíem parlar de música clàssica i de si grans concerts com el que hi va haver dels Tres Tenors al Camp Nou o hi ha hagut d'altres llocs són música adulterada o no. És normal que està bé que Pavarotti, Carreras i companyia cantin a camps de futbol. És un tema que torno a posar sobre la taula a veure si algú el contesta. I un altre, veureu per fi el rock com el balla el senyor Palusí i veureu el rock com el balla la Leila. Entre els dos rocks hi ha molts pocs punts de contacte i tornarem al ball. Vinga, això serà ara el següent bloc de l'ou o la gallina. No, només que si el títol del debat és si la música d'avui en dia està adulterada, per adulterat que entenem alguna cosa que no sigui natural, doncs si precisament pel concert dels Tres Tenors al camp del Barça alguns sectors, potser molt puristes, es queixaven o no estaven d'acord en que aquests tenors actuessin amb micròfon, que per l'altra banda era indispensable, perquè si no ho hagués sentit ningú al nou camp. Però ells, clar, m'imagino que els puristes deuen entendre que el micròfon sempre pot expressar o pot ajudar a les limitacions d'un cantant i per això preferim espais més petits que no necessitin. No hauria de dir de molta part de la música d'avui en dia, ja no dic la màquina, sinó grans grups internacionals de rock que venen, per exemple, de concert a Barcelona, a grans espais com el Palau Sant Jordi i que cobren bastant per una entrada, 4, 5, 6.000 pessetes, i que porten grans parts del concert pregravades a través d'ordinador, a través dels disquets, de no sé què, hi ha un senyor per allà que hi ha parts de les cançons que estan fent en directe que estan pregravades. Bueno, doncs aquí es perd tota la màgia, el risc d'un directe. Normalment el públic de qualsevol espectacle musical, quan hi ha un error, li dona per aplaudir. Per què? Perquè allò és humà, aquell senyor s'ha equivocat i, evidentment, la representació és irrepetible. Si hi ha coses que ja estan pregravades... Sí, vull anar al vídeo, però va, una parauleta curteta, vinga, va. Malla. Sí, no, només jo volia preguntar si la gent d'avui en dia, en general, saben ballar. És a dir, jo crec, i això m'ho confirmaran els responsables de les escoles de ball, que cada vegada hi ha més afició a aprendre a ballar. Potser hi ha més afició ara que fa 10 anys. Hi ha més escoles i hi ha més afició. Ara, els que no van a escola saben ballar, és a dir, abans, si no m'equivoco, als embalats, a les festes majors, la majoria de la gent no havia anat a escola i quan tocaven qualsevol cosa, un pas doble, un tango, la majoria el ballaven igual o de forma similar i el havien après de forma espontània, ballant. Jo voldria preguntar si la gent jove d'avui en dia, quan sona qualsevol cosa, sap ballar o no té idea, perquè jo em penso que no en saben ballar, els que no van a escola. ¿Alguna veu nova? Sí, la señorita Spice Girl que... Yo quiero decir que la gente joven baila lo que le pongan, porque tienen tanta marcha que bailan lo que les pongan. Te aseguro que bailan... Ja ho has vist en mi, no? Entra en una discoteca... Ja ho has vist en mi? Quan la gent entra en una discoteca i sent el bum, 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 que el senyor Caldo feia referència, ja va fer referència la setmana passada, ha tornat a fer referència aquesta setmana, doncs aquella vibració és molt important, importantíssima. I tant és així que si la música de discoteca no tingués el bum, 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 no tingués aquesta vibració, seria impossible que en una concentració que es va fer el mes passat, el mes de juliol, a Alemanya, a Berlín, s'hi congreguessin, s'hi trobessin 1.700.000 persones. Jo crec que això demostra que la gent jove sap el que vol, no està dominada, ni molt menys. La gent quan va a la discoteca està allà perquè vol estar-hi, i es mouen perquè d'una manera completament espontània. Senten aquell ritme, aquella vibració, que els hi dona festa i es mouen, senzillament. No ens hem de complicar més la vida ni començar... Es mouen, no ballen. Es mouen, cadascú a la seva manera. Els de l'aeròbic fan més... Tu quan balles també et mous, suposo, que ballar s'està així, quiet. Acabat els escamilles, acabi Malla, sisplau. Jo li volia dir a aquella noia que és veritat que la gent jove, quan va de marxa, balla qualsevol cosa, perquè jo ho tinc comprovat, i els hi posis el que els hi posis, ho ballen. La pregunta és si ho saben ballar bé.
se mueven, como tú has dicho, però... Un moment, no li puc donar la paraula, sisplau. Li donaré quan pugui. Haig d'anar a un vídeo perquè m'avisen que tenim un vídeo preparat. Gerard Quintà, hem acabat, però no hem acabat. Estem fora de temps, però us convoquem, feu una mica de sorpresa. Aquí hi ha balladors, hi ha no balladors, hi ha experts en música. Anem a posar màquina. Mestre autor de la sintonia d'aquest programa, senyor Bau, vostè ens perdona no posem la sintonia? Anem a ballar màquina? M'ensenyeu a ballar màquina? Verònica, m'ensenyes? Adéu-siau, això és l'ou a la gallina. Tornarem la setmana que ve i ara anem a ballar màquina. Sí, va, que el duc, va. Però com és això, va? Va. Com és? Va. Com és?